El que passa és que el meu procés de composar sí que és vera que és tot sol, amb una guitarra acústica, cançons que sonen bé així, acústicament. Després el producte, el so que vull aconseguir és un poc el que jo sempre he escoltat i com tu bé has dit, les meves arrels estan dins els 90, 2000 i aquest tipus de música, que és en banda. I el viatge que ofereix, és a dir, que suposa, que és el que proposa. El viatge està molt interessat en fer bones cançons, és un tòpic, però jo crec en ell, i és el que me fa seguir amb força, intentar fer bones cançons. Jo he disfrutat molt amb bones cançons i vull fer bones cançons, i el que proposa és això i un directe que estigui al nivell d'aquestes cançons. Normalment els grups ara presenten una cançó i en el cas d'un parell de mesos una altra, però vosaltres vos presenteu amb una llarga durada de com? Sí. Bueno, te diria el mateix, perquè la meva experiència com a oient ha estat sempre a ficar-me un disco una llarga durada i disfrutar d'aquest disco. Supos que deu ser qualque cosa de romanticisme, sempre ho he fet així, sempre ho he escoltat així, i quan és hora de fer-ho també ho he fet així. És vera que avui en dia se fa d'unes altres maneres, un single o un EP de 4 cançons, no vol dir que en el futur també ho puguem fer així i ens adaptem, però el primer disco, la primera sortida del viatge ha estat així perquè és com jo he entès sempre la música. I a partir d'aquí? A partir d'aquí es viatge, a partir d'aquí les llargues... El viatge. A partir d'aquí es viatge, moltes ganes de tocar, moltes ganes d'ensenyar aquestes cançons, perquè una persona, un creatiu, si fa un llibre, si fa una cançó, si fa un quadre, si no hi ha ningú que l'escolti, ningú que el llegeixi, ningú que el miri, falta qualque cosa, i el que vull és això, poder tocar música en català, a Mallorca, anem res millor i amb moltes ganes, i jo crec que amb aquests temes, amb aquestes cançons, amb aquesta música, i espero tenir una bona resposta.